Ara nosaltres. Hola, Sant. Ara nosaltres. Ens toca a nosaltres, ara. Ja tenim la premsa aquí, tot. Nosaltres. Bueno. Ell i jo. Hola, bona tarda. Començar. És una paraula vella, començar. Poder començar. Que et sigui permès començar. Ets tu que comences davant del món. El món només s'ho mira. Tu comences. Tu dius que comences i el món n'és testimoni. Però quina joia començar. Començar! Quina bella paraula! Jo començo i el món és testimoni. Com m'agrada començar! Aquí, davant del món. Jo començo i tots vosaltres aquí, asseguts. Ei, mireu-me tots, Mireu-me tots, que començo. I és cert que comences. Començar prefigura l'existència d'un esdeveniment, un fet substancial, una autèntica història. No un fet banal, no. Un esdeveniment. Un esdeveniment amb un començament més o menys pompós. Una continuació que s'endevina llarga i potser passada, amb un seguit d'etapes intermèdies i amb un final contundent, que no decebi expectatives. O bé una obra. Una obra també es comença. Una obra suposa una intervenció en la cartografia, elements isolats que una obra incorpora, com ara un pont, o un túnel, o un embassament que contindrà milions i milions de metres cúbics d'aigua. I malgrat tot, és una paraula màgica. Dius, comencem? I és com si obrís la cortina que tapa la boca de l'escenari. Dius, recordes? I l'escenari es comença a omplir d'imatges, de formes, de colors. I fins i tot de música. Dius, acció? I les formes es comencen a moure per l'escenari i a esbossar una coreografia. És una paraula màgica, començar. Com recordar, com acció, com assolir, com esdeveniment, com destins, com intermedi. Amb aquest grapat de paraules, així aplegades, agafen ganes de començar un poema.